Ells diu que una experiència en un país estranger només és completa si interactues amb els locals, si entens la seva cultura i si entens parlar la seva llengua. En arribar a Catalunya no tenia del tot la intenció d'aprendre català, però quan vaig sentir a parlar de voluntariat lingüístic, llavors jo encara era a Portugal, vaig descobrir que seria una bona manera de fer nous amics i de descobrir no només Barcelona, sinó també la resta de Catalunya. I vaig pensar, per què no? Participar en les activitats de BL va ser el millor que vaig fer quan vaig arribar aquí, per estudiar el darrer any del meu màster. El voluntariat lingüístic, que dirigeix i coordina el meu estimat amic Albert, és una associació de la Universitat Pompeu Fabra que organitza activitats d'immersió cultural a la vida de Catalunya i a la vella ciutat de Barcelona, per a tots els estudiants internacionals. Des d'iniciatives d'intercanvi cultural fins a viatges de cap setmana per Catalunya o per Barcelona, el BL es converteix en una mena segona família per als estudiants que, com jo, van arribar a Barcelona enmig d'una pandèmia i no sabien bé com adaptar-se a una realitat tan diferent, encara més en un país estranger. I sí, la Covid ho va capgirar tot una mica. Però crec que si no fos per el BL, no hauria experimentat tantes alegries a Barcelona, fins i tot amb restriccions. Després de gaudir d'un bell viatge a la Costa Brava i d'una visita guiada al Parc Güell, malauradament es van haver de cancel·lar les activitats i excursions a causa de la pandèmia. Però el nostre amic Albert, l'ànima del BL, és incansable i no ha deixat morir el programa. Cada cap de setmana, aprofitant els correus electrònics enviats amb consells per al cap de setmana, podíem encara gaudir de la millor manera de la ciutat i de Catalunya. En grups més reduïts, l'Albert ens va portar a la muntanya, a caminar, a visitar museus i, essencialment, ens va fer tastar la gastronomia particular de Catalunya. El pa amb tomàquet, el vermut, l'escudella i els torrons i cafè. Sempre una mica de cafè, també. Mai no oblidaré els nostres pícnics amb les típics estovalls de quadrats marrons i blancs, ni els intents de beure vi amb porró, ni tan sols els dies de desembre, quan vaig saber que els infants catalans ficaven un tronc amb un bastó i li demanaven regals, com si fos el Père Noël. Perquè conèixer una nova cultura és precisament això, descobrir coses diferents de les que estem acostumats, intentar comprendre, respectar i incloure aquesta cultura en la nostra vida quotidiana. I això és el que vaig aprendre del voluntariat lingüístic. No parlo un català perfecte, però llegeixo molts llibres en aquesta llengua i estic molt orgullosa de dir que l'entenc bé. Entenc la història de Catalunya i intento aprendre cada vegada més parlant amb els locals. Tinc amics internacionals, però també intento fer amistat amb gent d'aquí, cosa que em permet aprendre molt més sobre Barcelona. Soc conscient de les tensions polítiques existents i intento estudiar-los per entendre la mentalitat dels que m'envolten. I aquest és el tipus de ment oberta que hem de tenir quan viatgem i vivim en una nova ciutat, perquè només així podrem aprofitar l'experiència al màxim. Gràcies a l'Albert i al programa de voluntariat lingüístic de la Universitat Pompeu Fabra he fet grans amics aquí. I aquesta meva experiència a Barcelona no podia haver anat millor. Adeu!